Ja no pari. Aguanta una mica, Santa Cristina. Agafem una mica de distància amb Tarragona. Suau, Santa Cristina, sisplau, suau. Aguanta una mica, Santa Cristina, perfecte. Ara sí, endavant, Santa Cristina. Es vagin també ja preparant les tripulacions pel juvenil femení. Puiglat, primer lloc, Pescadors, seguit de Cambrils, Pris, Santa Cristina i Móra d'Ebre. Sobretot la tripulació de Santa Cristina, la juvenil femení de Santa Cristina, que es vagin preparant per fer el canvi quan arribin la veterana femenina el més ràpid possible aquest canvi. Gràcies. Estoy contando el tiempo que me ha pasado unos 3 segundos más rápido. Y he marcado el tiempo de cambio. Hace círculo. Hay un camino aquí que va paralelo al río, tío. Que no usen de Aquí hay un caso de la ruta que va por el Ah, se puede bajar hasta Delegat, sisplau, de Grossos de Mataró i de Cambrils, a taula dels jurats. Delegat de Grossos de Mataró i de Cambrils, a taula dels jurats, sisplau. que no va a ganar, chica, que no gana. 5. Aquí no sé si quiero hacer. Según mi reloj, porque yo tengo una reloj. A ver, no sé,